Susanna! O sigui, he fet servir la bola màgica per consultar el trànsit i no m'ha avisat dels talls a la Meridiana. I per què m'has trucat, amore? A veure, vostè és mèdium, oi? Correcte. Llicenciada en ectoplasmes, aparicions i ioios per la Universitat de Michigan. Perfecte, doncs m'ha d'ajudar. Crec que a la Generalitat hi ha fantasmes. L'altre dia estava al meu despatx pensant en com eixamplar la base, la base del meu cul, eh? Demanava pizza. Sí, una 4 estacions, si us plau. I de sobte... Doncs gràcies, Manu. Bona nit, Pilar Rahola. Bona nit. Benvinguda a la tribuna. Estàs molt enfeinada. Pots anar enviant, missatges, i perquè tu tens capacitat per enviar missatges i alhora... argumentar també i valorar... tot el... I no només això. L'endemà, quan arribava a treballar, va tornar a passar una cosa estranya. Vaig veure una cadira que es movia sola. Han de ser fantasmes, oi? Això sembla. Veus? Fantasmes rarets, també t'he de dir, eh? Sí, perquè si jo fos un espíritu sin cuerpo ni nada que pot anar volant per on li roti, no perdria el temps fent l'imbècil movent mobles i encenent teles, m'entens? Està flotant! És el fantasma! Però què dius? Que no ho veus? Si no veig què? El president! És el president qui està amb el telèfon! Hola? Us puc ajudar? Hola, Quim. No t'havia vist. Per tant, el de l'altre dia també eres tu! Una 4 estacions, si us plau. Oh, m'hi apunto. Pregunta si encara fan la de calçots i catànies o ho he somiat. Feinada, pots anar enviant missatges i... perquè tu tens capacitat per enviar missatges i alhora... Gràcies, Manu. Nosaltres ens quedem la... I també eres el de la cadira! President! Optimista! Però per què passa, això? Doncs perquè l'ignoreu tant que ja ni el veieu. Que l'ignorem. A veure, qui es passa el dia parlant amb un clop i cop i cop i cop i que pareceis novios? Esquerra! I que el pobre Quim Torra no el teniu en compte per res? Que l'heu deixat al costat com si fos el pepinillo del Big Mac? Així, doncs, no hi ha fantasmes. Què va? Aquí el que hi ha són moltes ganes de tocar poder. Ale! Misterio resuelto. Us deixo que he d'anar a dir-li a l'Aznar que està mort i que deixi de fer declaracions. Potser té raó. En Quim Torra és el president i l'hauria de tenir més en compte. Ah! Perdó!